bocadillos de queso i jamó... Cumpleanys, Iola. Estic dient tonteries, ja, per favor, va! Feu pujar això! Bueno, doncs pujo jo, posa un nom aquí. Amadeu, posa un nom aquí. Pep, tu posa un nom aquí. Ah, exacte, aquí. I Catxi, tu agafa'm la cua perquè no me la trepitgi. La del frac! La cua del frac, Catxi, la cua del frac. Ah, exacte. Ara feu força cap a dalt. Mira, l'any que ve van dir que hi haurà més pressupost. Bona nit, Calafell! A veure com arregleu això ara. Calleu, que fan els premis del VIPS. I tu, què fas mirant el mòbil? I vosaltres deixeu de marrejar-se. Quin poc respecte. Van calents, que no ho veus? Oita, què fan ara? Premi Cultura 2019. El VIPS, Cultura Local 2019, és per la Unió Artística de Calafell. El vostre premi, ens fan una foto, aquí alta. És vostre, aquí, junteu-se, jo vinc per aquí. El Premi VIPS Cultura Comarcal 2019 és per Sonall Música per Nadons, és a dir, Gemma Rafecas i Marta Casal. Això és vostre. Enhorabona. Tómate el yogurt, Honorato. Mejora la flora intestinal, Honorato. Shh. Shh. No digas nada, Honorato. Ahora dan los premios VIPS Empresa, Honorato. El VIPS Empresa Local 2019 és per el Vell Papiol. El VIPS Empresa Comarcal 2019 és pel restaurant El Barretet. Caram, aquestos del VIPS. Es nota que els agrada fartar-se. Guaita, ja han donat 2 premis a restaurants de categoria. Sí, mira que els agrada menjar aquests 3, eh? Jo ja m'he agafat gana. Sembla que vaig a retar alguna cosa. Però on vas, ara? Em vaig a buscar alguna de menjar. Ah, sí? Sou uns impresentables. Estan fent el millor programa de la televisió. Ja teniu el menjar. Guaita, el meu nen, t'ha de ficar com sempre, I en tindrem per demà esmorzar. Mireu! Oita, què fan ara? Premi Promoció del Territori. El Premi VIPS Promoció del Territori 2019 local és per la iniciativa Calafell Art, Nit de l'Art a Calafell, Glòria Grau. Fort aquest aplaudiment. Tota teva. El Premi VIPS Promoció del Territori 2019 comarcal és per l'Edgar Toldrà i Julià Albornà. Això que és nostre retrato per aquí. Qué grandes profesionales tenemos en la comarca, Honorato. ¡Oh! Mira, calla. Quedan los premios a la creatividad, Honorato. El Premi VIPS Creativitat Local 2019 és per Arquetipus. Això per vosaltres, merescut. El Premi VIPS Creativitat Comarcal 2019 és per Torclum. Això és nostre.
bacana amb una gala tan cerimoniosa. Nena, no és que han fet un homenatge al Freddie Mercury. Quin Mercuri? Si sembla aquell nen del catxinero quan va a missa i toca el piano amb lligacames i talons. El Premi Vips, entitat local, 2019 és per l'associació Patí Català Mar Mític Mar Lúdic. Quanta colla! Veniu, veniu! Arrejúntense, és la panoràmica, Mira, es posen 3 càmeres i tot. El Premi Vips, entitat comarcal 2019, és per Nictalus, bèstia de foc d'Albinyana. Fort aquest aplaudiment. Això més mostra la fotocarnet d'entrada. Canyeu, que què m'interessa a mi? Premi Vips a l'esport 2019. Ah, sí? El Vips Esport Local 2019 és pel Club Bàsquet Calafell. El retrat per menjar al menjador. El Vips Esport Comarcal 2019 és pel Club de Futbol Base Marc Bartra. Esto se acaba, Honorato. Premio Vips del año. Fortíssim aquest aplaudiment, sisplau, per la gent que fa possible vetllades com aquesta i que estiguem tots aquí. Vostre és el moment de fer entrega d'aquest premi, el Premi Vips de l'any 2019. Per ser sempre amables, per ser-hi sempre, per salvar-nos més d'un cop a unes quantes entitats i empreses que necessitàvem el muntatge per abans d'ahir, per gravar-ho tot, per la seva professionalitat, sempre, perquè els trobarem a faltar i perquè es mereixen un homenatge. Per tot això, el Vips de l'any 2019 és per Bona Vista Multimèdia, és a dir, pel Franz i la Lina. Mentre pugen a l'escenari, dins i mig havien estat convidats sense saber que ells eren el Vips de l'any 2019 i s'ho acaben de menjar per sorpresa mentre gravaven tot l'acte. Fort aquest aplaudiment. Senyores i senyors, aquí tenim a tots els premiats de l'edició del 2019 dels Premis Vips. Fort aplaudiment per ells. Despierta, Honorato. Esto ya se ha acabado, Honorato. ¿Sabes qué he pensado? Que podríamos ir a chingar, Honorato. Te vas a chingar a tu puta madre! Honorato! Honorato! Veus? Doncs han fet un gran programa. Un pèl carrincló. Abans sortien vedetes. I sortien coses més bones. I nenes despatxugades. Sexe, droga i rock and roll! Salut, germanor i república! Verge Santíssima, aquest nen!
estic fins als collons del nen, que tinc un nom, hòstia! Nen, sempre nen! Ja n'estic cansat, ja n'estic cansat del nen! Fas bo! Així podrem anar a l'Ikea! Oita, que t'anara! Els que han fet possible aquests vídeos, els col·laboradors de l'Honorato, a la Sandra per dirigir